Bon dia a tothom i gràcies per assistir a aquesta convocatòria. Des del grup de Junts per Sant Vicenç, amb un equip de 8 regidors i regidores, fa temps que fem propostes al govern municipal, format pel PSC i Ciutadans, i reclamem que l'acció de govern posi en el centre de totes les seves actuacions les persones i les seves necessitats. Pensem que des del municipalisme es poden fer grans canvis, malgrat que els ajuntaments tenen unes limitacions. Però les persones que estem implicades en la política municipal tenim l'obligació de ser ambicioses en la cerca d'un futur millor pel nostre municipi, per Sant Vicenç dels Horts. Nosaltres, amb tota la modèstia, però també amb tota la convicció, volem el millor pel nostre poble i volem transformar Sant Vicenç dels Horts en allò que els vicentins i les vicentines necessiten i mereixen. Des que va esclatar la Covid-19, al març del 2020, el nostre grup es va posar a treballar en l'elaboració de propostes per fer front, des de l'Ajuntament, des del govern local, el que havia de venir després, una crisi econòmica i una crisi social sense precedents. Vam estendre la mà per poder fer aquestes propostes, per poder ajudar el nostre municipi. Vam advertir en reiterades ocasions que el pressupost del 2020, que l'Ajuntament havia elaborat previ a la crisi, no serviria per atendre la situació d'emergència que es derivaria de la pandèmia i que calia modificar-lo i elaborar un pla de xoc amb mesures i partides concretes. Els vam dir que si no s'adaptava el pressupost municipal del 2020 a la situació sobrevinguda, ens trobaríem a finals d'any amb molts diners als calaixos, amb molts diners que no s'haurien gastat. No se'ns va escoltar i l'Ajuntament va seguir aplicant el pressupost elaborat en aquesta situació de prepandèmia, abans de la pandèmia. L'equip de govern sí que va impulsar un pla de reconstrucció molt sui generis, perquè va elaborar un document ple de vaguetats, amb poques mesures innovadores, sense un calendari d'aplicació i sense un pressupost que el sustentés al darrere. El que nosaltres vam considerar era que aquest document era un moviment per cobrir l'expedient de cara a la galeria, per quedar bé de cara a la galeria, i que l'alcalde Miquel Comino ho justificava dient que l'Ajuntament té una capacitat molt limitada i només es pot permetre posar 3 tiretes, i ho dic de forma literal. Doncs bé, avui som aquí per denunciar que aquelles 3 tiretes que deia l'alcalde s'han convertit en 3 milions d'euros que l'Ajuntament no s'ha gastat. 3 milions d'euros de l'exercici del pressupost 2020 que han quedat als calaixos i que haurien hagut de ser utilitzats per ajudar la gent, que haurien hagut de ser utilitzats per atendre les necessitats dels vicentins i les vicentines. Ens sap molt greu des del grup de Junts per Sant Vicenç constatar que teníem raó quan advertíem al govern local que si no s'aprofitava els diners que s'estalviarien per la limitació de l'activitat pública i si no es destinaven aquests diners a fer polítiques potents per rescatar la gent, acabarien sobrant molts diners. Què va passar? L'equip de govern i el propi alcalde feien mofa de les nostres propostes dient que eren poc viables i les titllaven de poc realistes. El resultat, insistim, 3 milions d'euros que han sobrat i que podien haver servit per ajudar la gent i per fer moltes altres coses. L'Ajuntament no està per guanyar diners. L'Ajuntament està per utilitzar tots els recursos que té al seu abast per ajudar famílies, per ajudar treballadors i treballadores, per ajudar comerços, per ajudar autònoms, per ajudar les empreses a tirar endavant. I més en una situació
d'emergència com la que estem vivint i que mai havíem viscut abans. És imperdonable que sabent que sobrarien diners, és imperdonable, insistim, que sabent que sobrarien diners no s'hagués modificat el pressupost i s'hagués fet una previsió per atendre aquestes situacions de pandèmia. A més, la inacció del govern municipal té un accent molt clar a nivell antisocial. Entre els departaments que més sobrants s'han acumulat hi trobem el d'habitatge social. S'han estalviat el 65% del pressupost aprovat. El de joventut i infància, amb un estalvi del 26% del pressupost. Serveis socials, un 22%. Promoció econòmica, un 20%. Com pot ser que en situació de pandèmia hi hagi un estalvi de 700.000 euros en serveis socials? És imperdonable. I per això insistim en que no és dolent que sobrin diners. De fet, en un ajuntament és millor que en sobrin que no pas que en faltin. Però 3 milions d'euros en una situació de pandèmia, en l'any de pandèmia, és incomprensible. No ho podem entendre. És també imperdonable havent tingut els advertiments que s'havien fet. Es confirma, doncs, aquesta desídia i la manca d'ambició per transformar Sant Vicenç dels Horts en un futur millor per tots els vicentins i vicentines. Es confirma aquesta desídia d'un govern que un cop ha accedit al poder i a les cadires només es preocupa per mantenir el poder, les cadires i els vots. Però davant d'aquesta situació, el grup de Junts per Sant Vicenç seguirem fent propostes i 3 milions de sobrant posen de manifest algunes de les coses que fa temps que anem demanant al govern local. D'una banda, posa de manifest que la pujada de l'IBI del 2020 era i és innecessària. S'han recaptat més diners de les butxaques dels vicentins i vicentines de manera inútil i proposem que aquest increment es reverteixi, es derogui de forma immediata el més aviat possible. També queda palès que la proposta de rebaixar el 50% de la taxa d'escombraries als comerços és una proposta i una mesura viable. De fet, demanem al consistori que l'apliqui i fins i tot podria, amb el sobrant que hi ha, passar del 50 al 100% de manera excepcional per poder fer front a aquesta situació de crisi de la pandèmia. A més, en tema d'impostos, creiem que l'Ajuntament hauria de buscar fórmules per cofinançar el tribut metropolità. Són moltes les queixes veïnals. De fet, la indeguda aplicació d'aquest tribut ha estat reconeguda també pel síndic i, per tant, és millor ajudar a la ciutadania de manera directa amb la baixada d'aquests rebuts que no pas fer després subvencions posteriors que tenen una repercussió a l'IRPF en la declaració de la renda dels vicentins i vicentines. Per tant, demanem a l'Ajuntament que busqui fórmules de cofinançar el tribut metropolità. I en matèria de polítiques socials, insistim en la necessitat d'endegar una campanya de les targetes moneder o vals de compra en els comerços locals, de manera que es pogués beneficiar tant famílies com els propis comerços i aquells que més necessitat tenen per incentivar aquest consum. Sortirien beneficiades moltes famílies, molts vicentins i moltes vicentines i també molts comerços que estan patint aquesta crisi. De fet, hi ha molts municipis que ho estan aplicant i fa mesos que el govern local té propostes sobre la taula de les quals encara esperem resposta. Esperem que amb aquests 3 milions s'hi posin ben aviat. Creiem també que hauria d'haver-hi línies d'ajut per a autònoms, línies d'ajuts directes per a autònoms i comerciants, no només una línia d'ajut puntual. Aquesta situació requerirà moltes ajudes i, per tant, aquesta situació extraordinària i aquest sobrant del pressupost permet pensar en aquestes mesures. També cal reforçar el servei d'atenció domiciliària
i els projectes destinats a ajudar les persones que viuen soles. La Covid ha demostrat com és d'important el benestar emocional per tenir un benestar ple. Per tant, demanem que es formulin propostes que vagin adreçades a les persones, especialment a les persones que viuen soles, i aquest acompanyament. També cal prendre mesures per poder combatre l'atur. En aquest temps el nombre d'aturats i aturades ha pujat un 21%, més d'un 21% en el darrer any, i l'Ajuntament ha de destinar recursos a poder compensar aquesta pujada. Com ho pot fer? Doncs fent plans locals d'ocupació orientats i destinats a aquesta reinserció laboral de tots els vicentins i vicentines que lamentablement han perdut la feina. I finalment l'habitatge. A Sant Vicenç no tenim un parc públic d'habitatge. De fet, tenim un parc d'habitatge d'emergència social que es va endegar en l'anterior mandat, però és limitat i ens cal fer polítiques valentes i decidides per un parc públic d'habitatge de lloguer. L'equip de govern no ha habilitat cap partida a tal efecte. Per tant, insistim en aquesta necessitat de l'habitatge. Bé, aquestes, com veieu, són algunes de les propostes que Sant Vicenç pot veure a la llum si el govern local escolta els grups, i en aquest cas el grup de Junts per Sant Vicenç, a tirar endavant i a donar respostes a aquesta situació d'emergència. Però nosaltres anem un pas més enllà. Demanem que sigui la ciutadania qui decideixi, a través d'un procés de participació, quin és l'ús que es donen aquests 3 milions d'euros. Al cap i a la fi són diners dels recursos de la ciutadania que el govern local no ha sabut gestionar. Cal que la decisió retorni a la ciutadania i que l'Ajuntament conegui què és el que els vicentins i vicentines consideren més urgent i més necessari. Seria un error destinar aquests 3 milions a totxo. El totxo no resoldrà aquesta situació d'emergència. I avui traslladarem aquesta petició, aquesta demanda, al ple municipal i en les properes setmanes realitzarem accions informatives amb l'objectiu de recollir el suport de la ciutadania per plantejar i per abordar el que acabo d'exposar, aquesta implicació popular de la ciutadania en la decisió de com es gasten aquests 3 milions que el govern no ha sabut gestionar. I sense més coses a dir, doncs estic a la disposició per si hi ha alguna pregunta. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí.